Vine al Parc Astronòmic Montsec i submergeix-te en la immensitat de l'univers. Viu sensacions a l'únic planetari Open 3D del món. Apropa't a Júpiter, viatja per Saturn i contempla la Via Làctea a través dels nostres telescopis únics a Europa. Visita'ns al Parc Astronòmic Montsec. Obre els ulls i deixa't endur.